Una política ferroviaria que entendemos errática. Ha consagrado un ferrocarril a dos velocidades, eh, basado principalmente en la búsqueda del negocio y no en el servicio a los ciudadanos. El resultado es totalmente injusto desde el punto de vista social y territorial. No tiene en cuenta para nada las necesidades de movilidad de las personas, vivan donde vivan, y ha dejado de ser un elemento de vertebración social y económica el ferrocarril como históricamente lo fue y debería seguir siéndolo en el futuro, como vienen defendiendo las autoridades eh, europeas. ¿no? España es el país europeo que más kilómetros de línea de alta velocidad tiene y el segundo del mundo después de China. España viene invirtiendo en los últimos lustros, año tras año, un tercio de la inversión de fomento, un tercio de la inversión del Ministerio de Fomento se lo lleva... las líneas de alta velocidad. Y tres cuartas partes. De lo que se invierte en ferrocarril se lo lleva la línea de alta velocidad. Y podrían decir todos, bueno, pues será porque eso es lo que requiere la ciudadanía y las necesidades de movilidad del país. Pues es justamente lo contrario de lo que ocurre. En 2017 utilizaron el ferrocarril en España 490 millones de personas, de viajeros. 455 millones fueron de cercanías y media distancia. Es decir. El 92%. Conclusión, la primera conclusión, para decir y para afirmar lo que decimos. El Gobierno viene invirtiendo en el tren que utiliza el 8% de la población, es decir, la alta velocidad, cuatro veces más que el que utiliza el 92% de la ciudadanía. Y de esos 455 millones de viajeros que utilizan las cercanías y la media distancia, 423 millones. ...lo hacen en los núcleos de cercanías de Madrid y de Barcelona. Ese plan que tenía aproximadamente una dotación de 4.000 millones de euros... ...no ha llegado a ejecutarse ni siquiera el 12%. Han quedado pendientes todos los objetivos que se contenían en el plan... ...que lo contiene nuestro informe, que tiene que ver con la construcción de nuevas estaciones... ...los andenes de 200 metros, mejor accesibilidad a las propias estaciones... ...la renovación y sustitución de la catenaria, sustituir las, las actuales por unas rígidas mejorar los sistema de seguridad, que tampoco se ha hecho, y el desdoblamiento de la vía para acabar con la congestión del tráfico. toda esta política errática y todo este cúmulo de despropósitos que vienen cebándose sobre las cercanías y la media distancia de todo el país, pero también y principalmente en las cercanías de los dos mayores núcleos poblacionales de ese país, que son Madrid y Barcelona, han disparado las incidencias en estos servicios. En toda España, en más de 110.000 incidencias al año. En Cataluña, el año pasado, se cerró con cerca de 19.000 incidencias en el tráfico ferroviario, eh, principalmente en las cercanías, como decía, y la media distancia. 51 de incidencias de promedio diario. Los problemas de las cercanías y la media distancia de Cataluña se centran en la inversión, en el mantenimiento, tanto de material motor como de infraestructuras. No de la gestión. No es un problema de gestión, no es un problema de echarnos la culpa de unos a otros. En Cataluña tenemos un déficit enorme de plantilla que afecta a todos los servicios. Infraestructura, material rodante, material personal de trenes y estaciones, conducción y regulación, gestión del tráfico, personal de maniobra. Que en los últimos años, desde 1999 a esta parte, en los últimos 18, se han perdido el 33,5% de toda la plantilla. Hay incidencias que se producen porque falta personal para sacar los trenes. El año pasado van produjeron 150 millones de desplazamientos Tot i que ens queixem a vegades de rodalies, d'ineficiència, etc etc, es va produir un augment entre un 3 i un 4 de, de, de més, trans, més desplaçaments respecte a l'any anterior. Dignificar aquest servei, donar-li eh, una millor qualitat per l'usuari perquè ens interessa fidelitzar-lo, ens interessa que la gent torni, ens interessa que la gent pugui eh, fer compatible amb diferents mitjans de transport públic, com poden ser eh, doncs el vehicle privat, a uh, mm els autobusos, etc. I tot això passa una mica per tenir una, un, una, un diàleg no, entre, les eh, entre els diferents gestors dels diferents eh, modes de transport. Un altre tema que ens preocupa molt és la qüestió tarifària, que, de la qual també en té competències la Generalitat de Catalunya. No? En aquest sentit, ja fa temps que nosaltres volem engegar eh, o estem demanant que s'engegui el debat sobre el, el model tarifari i hi ha ja la proposta de la T-Mobilitat, no d'aquest títol que, fan, que a finals de 2018 doncs s'ha de començar a implementar en el territori. Que a Catalunya tenim un dèficit polític per a transferència de recursos en clau d'infraestructures que tenen conseqüències greus per al conjunt de la ciutadania. I en rodalies, en el concret tenim jo crec que l'exemple més visible, no, que és un pla eh, nacional de que hauria d'estar encetat des del 2008 fins al 2015 i que només s'ha implementat i s'ha executat en un 12%. La gestió per part dels treballadors i les treballadores del sector aquí a Rodalies d'aquestes incidències i aquest malestar social que provoca la manca d'inversions i recursos per poder garantir aquest dret està provocant que cada any pateixin 300 agressions de els conflictes que es viuen per la manca de qualitat a la prestació dels serveis i les incidències que provoquen. Necessitem un nou túnel, el tercer túnel de Barcelona, per poder travessar i connectar les línies nord i sud de la ciutat per acabar amb el coll d'ampolla que significa el continu retard d'incidències de l'ús d'aquestes rodalies. Necessitem desdoblar la línia de Montcada i de Vic per acabar amb què és, jo crec, la línia ferroviària, eh, que en proporció distància-temps ha de tenir el pitjor rati de tota Espanya, probablement al sector i a la línia ferroviària. I necessitem resoldre un problema ja de, de gènesis, que és la manca de participació de les rodalies a la província de Lleida. Som patidors de l'especulació que s'està produint al sector de l'habitatge, tant de lloguer com de compra-venda, que està expulsant a les persones del primer i del segon cinturó de Barcelona, fent les necessàries d'eines de mobilitat i de connectivitat per poder desenvolupar les seves primeres necessitats vitals que es pugui accedir al treball. Catalunya necessita un tren pels treballadors i les treballadores, un tren que millori la qualitat d'aquest dret d'accés a la mobilitat, un tren que garanteixi la igualtat d'oportunitats, que no condemni a la pobresa a les persones que són expulsades de la primer entorn de l'àrea metropolitana. Un tren que sigui un instrument per a la social, perquè és d'accés, evidentment, eh, factible per al conjunt de la ciutadania, per a les classes populars. Un tren que vertebri el territori, que no esclogui cap espai ni faci cap buit amb el territori de Catalunya. Un tren que millori la sostenibilitat mediambiental, perquè el conjunt de la capacitat de la mobilitat ha de garantir una millora de l'ús també del transport en relació al medi ambient. Un tren, per tant, que millori les condicions de treball dels seus professionals i les seves capacitats d'ocupacions. Un treball que presta un servei amb gent que treballa amb qualitat, el servei guanya, evidentment, en qualitat. Per tant, un tren amb drets per garantir drets. Per això li diem que volem un tren per a la classe treballadora d'aquest país.